pel canvi de règim, per la República Valenciana, on tu governes amb la teua participació. D'Oriol Vinaròs, per damunt dels valencians, ningú. Siga el que siga el color de la seva pell o la parla dels seus pares. Si vols, seràs valencià. Vota Esquerra Nacionalista Valenciana, República Valenciana, Partit Valencianista Europeu. Traçant un camí per un país que avui roman tot brut als ulls després de 3 segles d'asfalt i oblit, buscant